Bueno, nosaltres hem tancat la primera volta amb 24 punts, ara hem d'intentar evidentment millorar-la per no patir. Hem d'aconseguir els 48 punts que et garanteixen la permanència de tercera divisió, perquè veient com està la Lliga, com estan els equips, com estan els rivals, segur que costarà sumar 48 punts. I després, a partir d'aquí, si s'aconsegueixen assolir amb precocitat, doncs intentar cada cop més amunt millor, no? Intentar millorar el novè lloc de l'any passat, que crec que podem aspirar i que tenim aquí per fer-ho. La nostra idea era no incorporar, no sé que aparegués una opció que realment aportés o millorés la plantilla. I bueno, Sebastián Setti és un jugador amb molta experiència, amb una edat avançada, que és un perfil que no tenim, no? I en aquest sentit, quan va aparèixer l'opció, a més és polivalent, pot cobrir posició de mig del camp però també de central, i bueno, no ens ho vam ni pensar, no? Perquè un jugador del seu nivell normalment nosaltres no optem a tenir-lo, i quan vam veure que ell realment tenia interès, doncs vam posar fil a l'agulla i gràcies a Déu l'hem pogut incorporar, que crec que ens anirà molt bé perquè, bueno, per tot això que et dic, no? Perquè per experiència i per polivalència. Bueno, crec que hi ha dos equips que lluitaran per al campionat, que són Peralada i Olot, que crec que estan un pèl per sobre de tota la resta, i després veig 3 equips que lluitaran per la promoció d'ascens, com Terrassa, Escoi i Vilafranca, i després els altres equips s'hauran de veure segons les dinàmiques que agafin, no? Crec que hi ha molta igualtat en la resta de la categoria, tret d'aquests 5 equips, els altres qualsevol pot suspendre, qualsevol pot tenir problemes, i en funció de com avanci la Lliga, de les dinàmiques que agafi cada un, veurem què és el que realment s'aspira. Bueno, al final estava fora perquè el problema del dit, el metge ens ha prohibit que participés, però bueno, el problema amb en Javi ha sigut la irregularitat que hem tingut fins al moment per culpa de les lesions, no tenir aquesta continuïtat, de poder estar cada cap de setmana a l'11 per fer els gols que sempre ha fet. Llavors ara sembla que tornem a tenir-lo millor i de cop es trenca el dit contra el Sabadell i ara l'hem hagut de tenir aquesta setmana, que bueno, al final no hem jugat parat, però segurament aquesta segona volta tindrà més continuïtat de la que ha tingut fins ara, i esperem i toquem fusta que estigui disponible, perquè al final és l'únic que l'ha apartat de les alineacions.